a Europa per la pau i la cultura. Reunits avui al Museu Pau Casals, amb motiu de la celebració del Dia d'Europa, volem manifestar la nostra implicació amb el projecte europeu i recordar el llegat de Casals i el seu recorregut vital de compromís amb la defensa de la pau al món. No es pot separar la música de la vida, deia Pau Casals. Va utilitzar la seva excel·lència musical o la força del seu silenci per defensar la pau, la democràcia i els drets i la dignitat de les persones. Avui, en què el món sembla tornar cap a una dinàmica que recorda els temps més negres de la humanitat i que haurien de restar només en els llibres d'història, el pensament i el compromís de Casals agafen una rellevància fonamental. La polarització internacional i la inestabilitat regional tenen importants repercussions per a les societats europees. Fan ressorgir pors, afebleixen el diàleg i són una amenaça per la cohesió social. La unitat i la pau van inspirar la construcció europea i avui, més que mai, la pau és un objectiu a Europa i a tot el món. Inspirats per aquell lloc tan especial, amb la força i la bellesa de la mar Mediterrània, a la platja de Sant Salvador, al Vendrell, volem, tot celebrant el Dia d'Europa, remarcar dos valors fonamentals per la construcció de la Unió Europea: la pau i la cultura. La pau al món no podrà salvaguardar-se sense els esforços creatius proporcionals als perills que l'amenacen, diu Robert Schuman amb la seva declaració al 1950. I aquests esforços creatius es troben als valors de la cultura per afavorir el diàleg imprescindible per a salvaguarda de la pau. Europa per la pau i la cultura.